Obrim el nostre temps d'esports amb el punt final al somni paralímpic de l'esportista eivissenc Àlex Díaz Tirado. El jugador de ping-pong ha caigut en la ronda d'octaus de final davant l'ucraïnès Niko Lenko. El jugador eivissenc de 22 anys s'acomiada fent història de la cita a París, en la que ha estat el primer eivissenc en uns Jocs Paralímpics amb la selecció espanyola. Abans de disputar l'individual, Díaz Tirado s'havia estrenat en la modalitat de dobles, on va caure en la primera ronda.